Acta del jurat del Premi Sor Isabel de Villena. Alboraia, a 23 de febrer de 2000. Sent les 20 hores es reuneixen les membres del jurat constituït per atorgar el Premi Sor Isabel de Villena, el qual està compost per Matilde Salvador, compositora, com a presidenta; Pau Pérez, llicenciada en Dret, funcionària, com a secretària; i les vocals següents: Carme Miquel, mestra i escriptora; Amàlia Alba, presidenta de Dones Progressistes; Isabel Donet, periodista de Ràdio Televisió Valenciana; Maica Martínez, dissenyadora gràfica; Lourdes Alonso, advocada; Maria Ortega, empresària; i Isabel Burón, gerent de Bancaixa. La presidenta declara constituït el jurat i obert l'acte i es procedeix seguidament a la lectura dels currículums de les finalistes al Premi Sor Isabel de Villena, que són les següents: Carmelina Sánchez Cutillas i Rosana Pastor. Una vegada debatut el tema, es decideix per unanimitat que la guanyadora del Premi Sor Isabel de Villena de l'any 2000 és Carmelina Sánchez Cutillas. Considera aquest jurat que Carmelina Sánchez Cutillas reuneix els mèrits que aquest concurs valora, com ho és la seva implicació en diferents àmbits de conreu i de difusió de la nostra llengua, el nostre país, i de compromís amb les actituds dignificadores de la dona. Tinc al meu cor un formigueig de versos. Les meues mans formiguegen de versos i me les mire tothora i no hi veig res. Hi ha dies que tem parlar amb els amics i fins i tot tem mossegar el pa i la fruita per no esvanir el formigueig de versos que duc sota la pell i a flor de llavis. Tinc a la gola, al pols, un formigueig de versos i a les cames també. Aquestes cames que pels versos em tremolen tan lleument com si en llevàs de jeure amb un home ara mateix. Durant l'acte, Carmelina va estar molt ben acompanyada. D'una banda, per la cantactriu Montse Anfruns, que en llegí uns quants poemes, i per altra banda, Carme Miquel, escriptora i mestra, que feu la següent glossa a la figura de la donatjada. No sé si ho sabeu, però Sor Isabel de Villena està ara mateix guaitant el que ací passa des de la part sud d'un xicotet planeta. Un planeta com aquell del Petit Príncep que li permetia veure la posta de sol tantes vegades com volia, només canviant uns metres de lloc la cadira en què seia. Doncs bé, des d'allà dalt, Sor Isabel ha fet un somriure en saber que és Carmelina Sánchez Cutillas, la dona que enguany entra en el gremi de les Isabels, un gremi que ella, la Sor, presideix. I està satisfeta perquè considera Carmelina una autèntica col·lega. Ambdues, Isabel de Villena i Carmelina, són, encara que amb més de 500 anys de diferència, dones intel·ligents i il·lustrades i escriptores valencianes consistents. I és just que així es reconega.
Per això, crec que és un encert l'existència i continuïtat d'aquest premi. I no ho dic pel fet que jo també, modestament, forme part del gremi de les Isabels. És clar que no. Ho dic perquè encara ara, les dones, ens veiem obligades a demostrar que tenim diferents papers a la societat, més enllà de les habituals tasques domèstiques. I perquè encara ara hem d'alçar la veu perquè se'ns escolti i se'ns entenga en una llengua, la de Sor Isabel, la de Carmelina, la nostra, que molts s'entesten a denigrar o oblidar. Pel que fa a Carmelina Sánchez Cutillas, bo és que recordem que el gros de la seva obra, en poesia i en prosa, l'ha feta pels anys 60 i 70, quan ser dona i escriure en valencià era una situació encara més excepcional que ara mateix. I, per tant, havia de demostrar, encara hi ha que fer-ho actualment, a cada moment, que l'ofici d'escriure no és només cosa d'hòmens. I vaja que ho ha demostrat Carmelina, bé que ho sabeu. Ella no s'ha resignat a torcar la pols dels mobles cada dia, perquè torcar la pols sembla monòton i el drap, amunt i avall, és groc, com tot el cansament que ens vessa. Torcar la pols, diuen algunes, és esborrar el pas del temps que cau sobre totes les coses i s'esmicola a poc. Torcar la pols cada matí és el silici que portem sobre la carn. I ens dol vivíssim i molt aspre. I jo, per consolar-me, només per consolar-me, pense que també podria ser el ferm motiu de la nostra rebel·lió. Per sort, Carmelina, al costat del drap de la pols, tenia una ploma estilogràfica o una màquina d'escriure, que no sé com ho feia. Però el ben cert és que té una obra important i que la narració matèria de Bretanya gairebé s'ha convertit en un best-seller que ha omplit del goig de llegir l'esperit de milers i milers de valencianes i valencians. Per a mi, aquest llibre, que reviu de manera poètica la comarca de la Marina Baixa, té uns significats especials, perquè jo, amb Carmelina, compartisc diverses coses. Compartisc açò del Premi Sor Isabel de Villena i el nom, les dues som Carme, i l'afició per l'escriptura, i també la comarca que ens ha vist créixer o nàixer. Sí, jo també sóc de la Marina Baixa, i encara que la meua infantesa l'he viscuda més a la veïna Marina Alta, hi ha tot un món de clarors i perfums, de dolçors i tendresa, de sensacions profundes similars, que han omplit les nostres ànimes de coses belles que ni ella ni jo no volem oblidar. Per això, Carmelina diu: arrape els records com qui arrapa la terra dels avis, fins que aplegue a les portes del regne agredolç de la infantesa, i amb el desig de materialitzar la llum i el soroll que fa el vent entre els salzes, he pogut nuar a mi per sempre la lleu fugacitat d'unes ombres que passen. I jo pense que justament ara que les dues comarques de la Marina, l'Alta i la Baixa, són sacsejades per la voracitat d'un model turístic especulador que remou terres, malbarata i embruta les aigües i destrossa paisatges per fabricar vulgars terres mítiques. Justament ara hem de recuperar velles sensacions. Ara que ens envaeix un model de turisme que escampa per les platges l'olor hamburguesa i de nit tapa les estrelles amb les cridaneres llums de colors d'unes discoteques amb música estrident i noms anglesos. Ara que aquest negoci turístic pretén uniformitzar ments i esperits sota el signe de l'estupidesa, justament ara crec que hem de reviure en profunditat sensacions autèntiques. No per actualitzar aquelles que el pas del temps ha convertit en caduques, però sí per recuperar el plaer que provoquen i per saber descobrir les que s'amaguen en el cant de la cadernera que s'oculta en alguna posta de sol d'un dia qualsevol
o en el brunzir dels milers d'abelles que volten i revolten en els camps emblanquinats per milions de flors d'ametller. Bé, més val que escoltem el que deia Carmelina i que ens preparem per gaudir-ho. I la botiga del cantó de la plaça feia olor de tot el del món, carbur per a encendre els carburers a la nit i sabó d'olor, sofre de tirar als bancals i el bacallà dels menjars de Quaresma, sucre negre amb gust de regalícia de moro i bombones de flit de les mosques, i les galetes i la xocolata de canyella de la vila i els pots de vidre plens de mel o d'arrop i tallaetes que sempre regalimava una goteta de mel o una goteta del suc de l'arrop part de fora del vidre, i els cantaires de la cançó oblidada al costat mateix de la botiga. Bé, amigues i amics, jo, en nom de Sor Isabel de Villena, done la benvinguda a Carmelina Sánchez Cutillas i la felicite pel seu ingrés en el gremi de les Isabels. La monja, ja ho sabeu, està guaitant des d'allà dalt, en algun planeta petit o en alguna estrella, i està ben acompanyada, supose, perquè les estrelles eren les finestretes del cel per on els àngels ho tafanejaven tot. I això ho diu Carmelina, que ho sap ben bé, perquè li ho havia contat la mestra Cantarrana quan era xicoteta. Un dia d'aquells que fan olor a herba i a flors i a mel i a torró. Colors, olors, musicalitat, vida i tendresa, que no tenen per què esgotar-se. Sé que la gent ací present ho volem així. Per això, Carmelina és la nostra amiga. Moltes gràcies. I per acabar, el parlament que Carmelina Sánchez Cutillas va llegir. Senyores i senyors i alboraiers tots, tan sols unes paraules d'agraïment per haver sigut triada d'entre tantes dones més conegudes i més importants que jo. Aquesta distinció és doblement motiu de joia per a mi. En primer lloc, perquè s'empara, s'aixopluga, es recolza en la insigne Sor Isabel de Villena, autora de la Vita Christi, una vella coneguda meua per la qual i per les monges del seu reial monestir de la Trinitat he lluitat al llarg de moltíssims anys. L'altra causa, o motiu, de sentir-me una mica com entre els meus, és perquè, escorcollant en la història d'Alboraia, trobe una similitud fantàstica entre les meues idees i les simpaties, les tendències i els partidismes pels quals ha treballat aquest poble al llarg dels segles. El rei Jaume I va prendre l'alqueria musulmana d'Alboraia, dit Alborg, o la Torre, l'any 1238, segurament in obsidione valencià, o de camí per a posar-hi setge a la ciutat, donant-la seguidament al bisbe d'Osca, en Vidal de Canyelles, el qual la va vendre a doña Teresa Gil de Vidaure, passant més tard a l'infant Jaume de Gèrica, fill d'aquella i del rei en Jaume. D'allò no van passar ni 100 anys quan el 1331 figura com a propietat d'en Gilbert de Sanoguera, el qual creà el senyoriu d'Alboraia. I malgrat que al segle XV va tornar a la corona, durant les Germanies, la primera de les quals fou l'any 1519, aquest poble es decantà per Joan Llorenç, Guillem Sorolla, Vicent Peris i tots els menestrals agermanats. L'any 1705, amb el desembarcament de les forces de l'arxiduc Carles d'Àustria a l'abadia d'Altea, començà la guerra entre aquest i Felip V, el d'Anjou. I aleshores els alboraiers us decantàreu pels maulets. Per acabar d'arrodonir una mica aquesta lleugera visió històrica i tornant anys enrere en els esdeveniments, concretament al temps que s'escola entre 1410 i 1416, no seria gens estrany el fet de trobar ací més simpaties per l'infant en Jaume d'Urgell
que pel castellà Fernando de Antequera. De vegades, quan pense en aquest poble tan proper a la mar, regat per les sèquies mares de Rascanya i de Mestalla, em venen al cap noms entranyables: Carraixet, Massamarda, Saboia, Calvet, Masquefa, Vera, però no sé si encara seran horta i conreu o estaran envaïts per autovies i gratacels. I per fi acabe. El meu agraïment al president i al club de subscriptors del periòdic independent d'Alboraia, a les dones que em triaren i a la resta d'alboraiers. Gràcies. Carmelina Sánchez Cutillas, 31 de març de l'any 2000.